Les Corts Valencianes, el Congrés dels Diputats i fins i tot hi ha ajuntaments que han obert la polèmica sobre la nova normalitat, sense adonar-se que hi ha tantes com òptiques per mirar-la. La societat que ha pegat passos cap a la conscienciació i la transformació social, la nova normalitat estarà tenyida de color verd i de color esperança. Per a les persones dependents de trobades en terrasses i habilitats socials primàries, la nova normalitat tendirà cap a la reproducció d'antics esquemes. Aquelles que fonamenten el futur sobre el preu dels altres, els guanys, el rèdit, aspiraran a reprendre d'aquesta manera la nova normalitat. Però el futur ha de tenir en compte el canvi climàtic, la crisi energètica, l'alimentació saludable i la defensa dels drets humans. No oblidem que una natura sana pot actuar de vacuna.